Una de les premisses o una de les intencions que des de les primeres reunions de la entonces Junta Gestora era tindre una pàgina que fos una finestra oberta al món del que fem, del que volem i de poder, com parlava en Vicent fa un moment, d'interactuar, d'influenciar-nos mútuament els que portem en aquests moments la directiva de l'associació i la resta de gent socis, perquè al fin i al cap tots tenim que compartir aquest projecte per a tirar endavant. I en aquesta possibilitat de demostrar, de reivindicar i també de manifestar els valors històrics, artístics, humans que aquesta etapa de la història, de la nostra història pontifícia de Penyíscola, crec que ens honra i cal potenciar-lo. Ja dic, valors de tot tipus, humans també, perquè en aquesta societat que vivim, on oblidem el respecte, la col·laboració generosa, la honradesa, el saber fer les coses ben fetes, el ser fidel a un ideal de la consciència, tots aquests valors i molts altres, la honestitat, ho comporta la figura, el personatge històric consubstancial a Penyíscola, que és Benet XIII el Papa Luna. En això anem nosaltres, no? Aquí Xallama cada vegada faiga més llum en tots els sentits, en dignitat, en reivindicació del seu bon nom. És una persona injustament tractada, que és un altre objectiu que tenim en l'associació, reivindicar amb solidesa, amb argumentació deguda, que la cúria actual del Vaticana reconsidere aquests qualificatius i aquesta excomunió del Papa. Oficialment, Benet XIII, que podria ser sant, va rebre inclús veneració algun temps, i el Papa des de Roma va dir: els que l'entenguen com a sant els vaig a excomulgar, els consideraré, no recordo exactament el nom, però expulsar també de la Església. Doncs aquesta figura que no hi ha ningú que encontre una incorrecció en les seves argumentacions ni una indignitat en la seva consciència, actualment encara figura com a rama seca i podrida fora de l'Església. Això és un deure que ens cal a moltíssima gent, no sols a Penyíscola, però a nosaltres principalment reivindicar per què no siga. I crec que estem en la bona línia per aconseguir-ho. Tenim la sort d'encontrar les persones i les circumstàncies que propicien que un dia no molt llunyà poguéssim anar a Roma, tindre audiència, i ho dic en plena consciència de lo que dic, vull dir que no és mera improvisació, per a que el Vaticà, argumentant el seu testament que tenim publicat, el seu llibre de les consolacions de la vida, que és un mostret espiritual i no hi ha rencor, ni hi ha tergiversalitat en cap dels seus pensaments, ni hi ha intransigència, sinó una estricta doctrina cristiana, el llibre de les consolacions de la vida humana, que la va publicar també aquí a Penyíscola l'any 1988 en primera edició, i també era el quart tomo del Bulari, Benedicto XIII, promotor de la religiositat hispana, on se fica de manifest que no hi ha cap papa, no ha hagut mai cap papa, ni anterior al cisma, ni durant el cisma, ni posteriorment al cisma, que hagi fet tant per la religiositat en el nostre país, en el nostre estat. Tècnicament és un sistema, el sistema Hoppla, la versió 1.5.20, que és l'última que ha sortit, i l'únic que s'ha fet ha sigut adaptar una mica el sistema en una plantilla, tindré més o menys les fotos i els continguts inicials, com diu Juan Bautista, l'han dotat de continguts inicials, va posteriorment anar afegint perquè treballi en bases de dades al servidor. Respecte a anar ficant continguts, s'ha buscat que sigui una web plenament col·laborativa, per poder interactuar. Amics, socis, no socis, tot el món pot interactuar. Evidentment, sí que n'ha de tindre unes barreres, perquè no se publica tot el que vinga bé. Entonces hi haurà una junta encarregada de revisar el que se té que publicar i el que no. I pràcticament les categories, diguéssim, on s'estructura tota la informació, venen al menú principal, que és aquest d'ací. Se composa de la pàgina d'inici, que és la que sempre es veurà ahir. En la pàgina d'inici s'aniran ficant
les últimes notícies d'interès general que la Junta crega que tinguin que aparèixer a la pàgina inicial. Després, notícies, qüestions pròpies de l'associació, com són els estatuts, etc. Coses ja intrínseques de l'associació. Estan així. A continuació, a modo de memorial, aquelles activitats que ha realitzat l'associació. També, una tras l'altra, totes figuraran ahí. Després, les notícies que siguin d'interès per tota l'associació. Els artículos, que és així on participarà majoritàriament la gent interactuant. Bueno, doncs només dic que com a alcalde estic molt satisfet que aquests projectes vagin per avant. Estem a l'espera també, i penso que no tardarem molt a firmar un conveni, ajuntament, associació, per tal que se pugui donar a conèixer encara més en les classes que se farien per part de Com Autista per a tots aquells que vulguin profunditzar més en el coneixement de la figura del Papa Luna. Jo com a alcalde estic molt satisfet, també felicito a Vicent perquè ha fet una bona feina. Penso que gent com vosaltres ajuda i facilita la labor del polític perquè de forma desinteressada que perguéssim al matí així en el centre sociocultural per tal de donar a conèixer aquesta pàgina web als mitjans de comunicació dignifica les persones, en aquest cas tant Vicent com Bautista o qualsevol de vosaltres que esteu en l'associació per un alcalde és molt més fàcil aquesta feina diària i aquest treball diari que fem. Jo res més, reiterar que la col·laboració ha de ser permanent, és una col·laboració cultural i social la que esteu fent junt a l'Ajuntament, que per a nosaltres és molt important i per tant sempre estarem al vostre costat en iniciatives i projectes d'esta envergadura o d'esta magnitud. Jo estic molt satisfet i penso que és una bona idea entrar dins de les reds informàtiques, com aquell que diuen, dins de les xarxes o les webs. Inclús no seria descabellat que també les que estan tan de moda també, les redes socials, el Facebook, també podria ser una on la presència d'amics del Papa Luna estigui ahí. Nosaltres ho hem començat en la biblioteca municipal i hem tingut un èxit molt gran perquè en seguida s'agreguen tots els joves a la xarxa de la biblioteca i poden des d'ahir conèixer quins llibres hi ha, poden triar llibres, una sèrie de prestacions que també té el Facebook que avui en dia arriba a moltes de les cases nostres. Jo res més, serà la felicitació i continuem treballant en aquesta direcció que és la bona. Moltes gràcies.